El pla d'inversions a Sant Joan de les Abadesses per aquest 2018 s'ha vist reduït a 500.000 euros com a màxim, una xifra que deriva de l'obligatorietat del consistori de complir amb l'estabilitat pressupostària que fixa el Ministeri, i fet que ara no es dona, i és conseqüència de l'aprovació en el darrer plenari d'un pla econòmic financer amb els vots a favor de l'equip de govern i els vots en contra de l'oposició, d'Esquerra i PDeCAT. La primera previsió parlava d'inversions al municipi de fins a 1 milió d'euros. Ara quedarà reduït a la meitat. L'equilibri pressupostari que ens obliga l'Estat fa que no puguem invertir més de 500.000 euros pel pròxim 2018. La veritat és que hem intentat fer una selecció d'actuacions a fer, totes elles considerem molt importants. De fet, són moltes i de petites, millores en col·lectors, millores a la xarxa d'aigua, millores a l'allumenat públic, millores a l'edifici del mestre Andreu. En el quadre no hi ha cap inversió, diguem, grossa. S'entén que, evidentment, en mig milió, doncs, en tot cas, en podríem fer poquetes, però sí que estic content, doncs, perquè hem estat capaços de prioritzar tota una sèrie també d'actuacions, tot i ser petites, la veritat és que molt necessàries. Des de l'oposició s'avança que això pot tenir repercussions també en el pressupost del 2019. Provar un pla econòmic financer que implica és que, per tant, o ens indica que hi ha hagut un excés de la despesa de l'any 2017 i que s'han generat més despeses que no ingressos. Té un punt negatiu pel municipi, i també hi ha un fet que ens ha preocupat, que és hi ha una primera previsió de com ha de ser el pressupost del proper any 2019, i en el capítol d'ingressos doncs es preveu un increment de recaptació de 300.000 euros. No? El PDeCAT explica que no es compleix amb la regla de la despesa superant el màxim permès i que la capacitat de finançament és negativa per 218.000 euros. Tot i això, també es felicita per altres indicadors econòmics positius, com per exemple el termini de pagament a proveïdors del consistori, que és a 10 dies. Felicitar per una banda l'Ajuntament pels indicadors positius, però també és veritat que n'hi ha d'altres que no ho són tant. Llavors, evidentment, no, això porta repercussions i per això s'ha hagut d'aprovar aquest pla d'estabilitat, no, aquest pla econòmic financer, que implica, doncs, té repercussions el 2018 i també el 2019. D'aquesta manera, l'Ajuntament de Sant Joan dona compte de la liquidació del pressupost municipal.